Lo bueno del medicamento por vía inhalatoria es que va directamente a los bronquios, va directamente donde tenemos el problema. Prenen nota de totes les explicacions que els donen infermeres, metges i auxiliars. Estem al Centre de Salut Dolores Cano Arroyo de Vila-real, un centre on neixen les activitats de prevenció i formació dels pacients. La idea des de que vam encetar aquest centre farà ara 6 anys ha sigut el d'intentar fer una atenció primària dirigida als pacients en la funció de lo que és la prevenció d'infermetats i la promoció de la salut. I actuar sobre un aspecte que en primària ho teníem un poquet abandonat, que era la comunitat. I pensem que l'atenció primària és la que té que donar el primer perquè és la porta d'inici dels pacients que entren al sistema sanitari. Esta és una xerrada de tabaquisme i dels problemes associats. Aquí de sus inhaladores son dos. El asma, que es algo que desde pequeñito ya se sufre, y el otro es el EPOC. Esta palabra significa enfermedad pulmonar obstructiva crónica. Es la enfermedad de los bronquios producida por el tabaco. Yo soy auxiliar de clínica y todo lo que está relacionado con lo que es enfermedades, pues me interesa saber un poquito de todo para poder saber reaccionar y saber explicar problemas generales que tenemos del día a día, problemas de cáncer, problemas de tabaquismo, problemas cardiovasculares. Una molt bona manera de formar els pacients i combatre la informació moltes voltes errada que troben a la xarxa. A nosotros nos dificulta a veces en la consulta porque la información que tienes es muy sesgada y es incompleta. Entonces, sí, cuanto más expliquemos a la población, más capacidad le demos para autocuidarse, mejor es porque tienen más armas. Però a esta segona jornada de salut s'han fet també tallers sobre oncologia, violència de gènere, dolor osteomuscular o patologies cardiovasculars. Que es la primera causa de muerte a nivel mundial y en España también. Seguida del cáncer, las causas principales pues es el tabaquismo, es la obesidad, la hiperlipemia, los malos hábitos saludables, una dieta que no está equilibrada, el sedentarismo. Tot i que un dels tallers amb més atracció per a les mares ha sigut el de massatge infantil. O reforçar el sistema immunitari, en primer lloc el bebè, li anem a fer una oscil·lació circular sobre la panxeta. És un massatge xinès que s'aplica sobre punts d'acupuntura i meridians d'acupuntura per aliviar sintomatologia pediàtrica molt comú, no? L'estrenyiment, la diarrea, els còlics, no poder dormir. El que farem en els bebès és fer oscil·lació circular sobre aquest punt, sobre el punt de Taiyang, ahí al costat, ¿vale? On acaba la cola de la sella. Així, des del centre de salut, es tracta de recolzar a les famílies, resoldre els seus dubtes i fomentar hàbits saludables per millorar la qualitat de vida de grans i menuts.